Hola, què tal? Soc en Sergi d'Astrocat i avui us volia parlar de l'entrada del Sol a Taure. Avui, dia 19 d'abril, divendres, el Sol a les 3 o 4 de la tarda entrarà en el signe de Taure, per tant, comença una nova temporada, diguéssim, 30 dies, un mes més o menys, on el Sol ens demana connectar amb aquesta consciència taurina, no? Ens fa una invitació a connectar amb els valors taurins. És veritat que venim d'una energia molt ariana, que encara està present en l'ambient. Pensem que Venus encara està a Àries, Mercuri està retrogradant per Àries, Mart d'aquí poc farà el seu ingrés a Àries també. A més, el node nord, que és un punt kàrmic, també es troba a Àries, per tant tot aquest 2024, diguéssim que la temàtica principal és aquest autoafirmar-nos, no? Aquest ser sobirans de nosaltres mateixos, aquest dir qui sóc jo, no? I aquest veure com em relaciono amb els altres, si tinc prou autonomia, diguéssim, d'acord? Si sóc prou pioner, si sóc emprenedor. Aquest és un tema que igualment seguirà sent central durant tot el 2024, però és veritat que ara, amb l'època de Taure, el Sol ens proposa fer això que us deia, un examen de consciència sobre tot allò que m'agrada, no? Llavors, i tot allò al que li dono valor. Llavors, Taure té a veure amb la gestió dels recursos. Segurament molts de vosaltres, si sou taures, esteu cansats de que sempre us diguin Taure té a veure amb la gestió dels recursos, amb les finances, l'economia. És veritat, tot això és veritat, però Taure és un signe que, tot i ser dels primers del zodíac i ser dels signes més bàsics, per dir-ho d'alguna manera, o més de necessitats més bàsiques, no? És un signe que té molta més profunditat de la que se li sol donar. Quan parlem de Taure, de la gestió dels recursos, no només ens referim als recursos materials, també ens referim a aquells recursos personals, no? A allò que donem valor, no només econòmic, sinó valor que pot ser immaterial. Per això jo, durant aquesta temporada de Taure, el que sí que recomanaria a tothom, a tots vosaltres, sigueu Taure o no, és a fer un exercici sobre la vostra autoestima, sobre l'autovaloració que teniu sobre vosaltres mateixos. Poseu-vos davant del mirall, mireu-vos de fit a fit i reflexioneu sobre si us agradeu prou. Quan dic que us agradeu, no només em refereixo a nivell físic, a nivell de l'aparença. És molt important estar content amb la imatge física d'un mateix, estar cuidat, no? Estar ben afaitat, vestir correctament. Jo potser tampoc seria el millor exemple, no? d'aquesta energia, però és important sentir-se a gust, no? Sentir que quan vaig als llocs doncs, em sento que sóc atractiu, que no faig una mala imatge, no? Però més enllà d'això, el que ens hem de preguntar és sobre si ens agradem a nosaltres mateixos, fer-nos la pregunta de quan valem. I quan valem no és si tinc un cotxe molt gran, si la compta del banc és molt gruixuda, si tinc una bona feina, si tinc molts recursos materials dels que parlàvem, no. Quan valc jo a nivell intrínsec? Quina és la meva base? Si jo a dia d'avui em quedés sense res, quin és el meu valor, no? Més enllà de tot el material. Llavors això és el valor real, és la nostra autoestima. Quan parlo de valors, d'aquests valors més intangibles, no? Podrien ser des de aprenentatges, no? Eines, habilitats que tenim. Per exemple, un nen petit quan va
escriure a l'escola, no? Per exemple, que aprèn a fer lletra lligada. Si tu aprens a fer una lletra bonica, això ja és un valor que tens. Has après a escriure i a sobre saps fer una lletra maca. Això, per exemple, és una cosa que no perdràs al llarg de la teva vida. I, bueno, és possible que quan siguis més gran, si tens demència, Alzheimer, doncs sí, que ho acabis perdent, però aquests ja serien uns altres temes. Però diguéssim que l'analogia seria com el qui aprèn a anar amb bici. Això ja és un valor que tens, perquè és una cosa que no s'oblida mai, d'acord? Llavors, és això, feu-vos aquesta pregunta. M'agrado? Quan valc jo? Llavors, això us ajudarà a reforçar l'autoestima. Si sou capaços d'identificar totes aquelles habilitats que doneu per fetes, però que en realitat heu adquirit i que ja són vostres i que és un valor intrínsec que vosaltres teniu, doncs això ajudarà a reforçar la vostra autoestima. I si encara la voleu reforçar més, doncs potser és el moment d'aconseguir noves riqueses, nous valors en aquest sentit, d'aprendre coses, d'acord? Llavors, Taure, el seu regent és Venus, d'acord? I Venus ens connecta molt amb el que ens agrada, a nivell sensorial, d'acord? Per exemple, jo ara estic aquí en un entorn de la natura, se senten els ocellets, veiem aquí les roses, que són molt maques, que si us apropéssiu a olorar-les fan una olor estupenda, d'acord? Doncs això serien qualitats taurines, de gaudir de les coses simples de la vida, de la natura. És molt important que durant aquest mes també connectem amb aquesta energia, d'acord? Llavors, des d'aquí jo volia saludar el Pol del canal de l'Hort Urbà, del Hort Urbà al balcó, d'acord? Perquè ell em va dir que li agradaria veure més parts del jardí i això m'ha inspirat per posar-me aquí amb aquest atrezzo, diguéssim. I a part, li estic molt agraït perquè des de fa molt de temps que ell ens va animar a començar a fer vídeos, no?, d'astrologia en català a YouTube. Ell ja seguia el nostre perfil, però ens va animar d'alguna manera a seguir endavant, i des d'aquí doncs li envio una enorme abraçada. I res, per concloure una mica el que queda de mes, diguéssim, us volia parlar de que aquest cap de setmana serà la conjunció de Júpiter i Urà, aquesta conjunció sobre la qual ja vaig fer un vídeo que podreu trobar al nostre canal. En aquesta conjunció posava bastant d'èmfasi en el món de les criptomonedes. Fa un mes Ethereum i Bitcoin tenien uns valors molt més alts, ara han passat un mes i ha decaigut bastant la cosa, ha defallit. No sé el que passarà, si serà un esclat cap a bo o cap a dolent, però diguéssim que aquí la gent té una finestra, una oportunitat perquè hi hagi sorpreses i poder aprofitar per enriquir-se, diguéssim. I més enllà d'això, sobretot ens hem de fixar en les fites tecnològiques que està havent-hi ara mateix, en aquests mesos, perquè són tecnologia que ens permetrà poder tenir aquestes noves habilitats de les que parlava, aquestes noves maneres de generar riquesa, recursos. Són habilitats que si aprenem ara són un valor que es quedarà els pròxims anys, d'acord? Llavors seria molt interessant que, tot i que pugueu sentir animadversió per la intel·ligència artificial, i jo ho entenc perquè hi ha aquí un debat ètic, filosòfic molt important al voltant i sobre el qual la humanitat en general hauríem de reflexionar sobre aquests temes, però no podem donar l'esquena a aquesta tecnologia que ha vingut per quedar-se i que en realitat ens obre moltes possibilitats per reinventar-nos, reinventar la nostra manera de generar recursos, de construir coses sòlides, de poder anar més ràpid. I jo crec que és molt, molt interessant que tots nosaltres
féssim un exercici per explorar aquesta nova eina. Al final és una eina com qualsevol altra. Pensem que un ganivet també és una eina que és fantàstica perquè ens pot servir per tallar les nostres verdures i preparar-nos un plat exquisit, no? Una taura que té a veure amb aquest degustar amb el nostre paladar, no? Doncs ens pot permetre fer plats exquisits, però un ganivet també és una arma de doble fil perquè també pot servir per matar algú, per apunyalar-lo per l'esquena. En aquest cas, l'eina estaria utilitzada d'una manera lamentable, no? El mateix passa amb els nostres dispositius mòbils. El mòbil és una cosa meravellosa que portem a sobre, que ens dona accés a internet, una font d'informació brutal on podem accedir a informació molt valuosa. A part ens permet comunicar-nos amb éssers estimats que tenim lluny, però alhora parlem d'aquest doble fil, no? També pot ser una eina que ens tregui tot el temps, que ens absorbeixi, que ens tornem addictes, no? Aquesta dopamina, aquest voler tenir les coses a l'instant i aquesta sensació agradable, constant, però que al final ens acaba intoxicant, no? Seria aquest eix Taure-Escorpí, no? Doncs per això hem de vigilar molt. Doncs amb la intel·ligència artificial, en realitat, passa el mateix. No li hem de donar l'esquena, tampoc cal abraçar-la sense fer cap reflexió, però és una eina que pot ser interessant. Donem-li una oportunitat. M'agradaria que em deixéssiu aquí en els comentaris què en penseu d'aquesta eina, si us agrada, si no, quina és la vostra opinió. I bé, després, per acabar el mes, el dia de Sant Jordi, per la nit, tindrem la lluna plena a Escorpí, llavors les emocions estaran per tot lo alt, d'acord? Serà un dia molt, molt especial, estic segur que tots vosaltres podeu regalar roses i llibres, i si esteu enamorats serà un dia que ho flipareu, perquè és això, amb Escorpí diguéssim que totes les emocions agafen una altra dimensió molt més profunda, molt més intensa. Llavors crec que poden ser uns dies amb aquesta lluna Escorpí que pot ser molt interessant de realment fer exercicis d'introspecció, de connectar amb les nostres emocions i veure realment això, explorar emocions que normalment no les tenim tan a l'abast, per dir-ho d'alguna manera, o no tenim aquesta capacitat per explorar-les, d'acord? I res, crec que m'estic enrotllant molt ja, espero que us hagi agradat el vídeo, potser m'hauria agradat dir-vos més coses o fer un discurs més ordenat, però millor fer les coses que no fer-les i ja anirem millorant, d'acord? I des d'aquí us envio a tots una abraçada molt forta, espero que us agradi el vídeo, que li doneu el like, que us subscriviu si encara no ho heu fet, i si voleu entrar a la nostra web, astrocat.cat, veureu que oferim serveis de carta natal, fem molts altres tipus de lectura, i a part veureu que també ara oferim una pestanya de cursos on hem posat a la venda tallers, classes que ja hem fet, i a més també teniu la possibilitat de subscriure-us al club. Es tracta d'una afiliació per 10 euros al mes, però és una afiliació, una membresia molt interessant, perquè allà oferim àudios mensuals, però a part, fa poc, també hem incorporat un calendari astrològic que allà, a més, podeu anar trobant les efemèrides més importants, amb una petita explicació. A part, si sou usuaris de Google, feu anar al Google Calendar, també teniu la possibilitat de sincronitzar-vos aquest calendari amb el vostre mòbil i, per tant, rebre notificacions de quan
és cada lluna i de quines són les energies, no, més importants del moment i com podeu aprofitar aquestes energies al vostre favor, d'acord? I res, ja fins aquí acaba ja el vídeo, la meva publicitat, i espero això, que ho hagueu gaudit i ens anem veient per aquí. Una abraçada, adeu!